No els problemes de l'energia és saber com emmagatzemar-la. Per tant, hem fet una maqueta on ens veiem l'aire a 600 metres de profunditat. Aquí es pot veure la tuberia i en aquestes boles és on s'emmagatzema l'aire. Quan necessitem l'aire, el que fem és passar-la per una turbina que hi ha aquí dintre i la transformem en energia elèctrica. I amb aquest cable passa a les estacions transformadores a les estacions elèctriques. Quan ens sobra l'energia, el que fem és introduir